El principal motiu de l'Eix Clot és potenciar el comerç que està inscrit a l'Eix, no? I sobretot que es doni a conèixer mitjançant el logotip que tenim a cada façana de les botigues associades. Enguany, igual que vam fer l'any passat, farem una campanya de Nadal en la qual els nostres clients, en les botigues adherides a l'Eix, podran omplir una butlleta i deixar-la dintre de la urna. Amb aquesta butlleta entraran amb el sorteig d'un primer premi de 1.000 euros amb vals de compra i 9 premis de 300 euros. El sorteig es fa el dia 27 de desembre, passat el Nadal i Sant Esteve, però previ a la campanya de Reis, que encara és una campanya força forta. Tenim loteria de l'Eix. La loteria és una loteria sense càrrec. Aquest any és el primer any que s'ha instal·lat il·luminació, però no general pel carrer, sinó focalitzada a les botigues que estan associades a l'Eix. Té mèrit que ho fem perquè en aquests moments moltes vegades el comerciant té por i és fàcil rendir-se i dir, escolta, és una petita quota mensual que pago, si me l'estalvio millor. La gent no es tira enrere, tothom més o menys en general va aguantant i va pujant i senyal que creuen el projecte. I això actualment té molt de mèrit.